450 alumnes de la comarca del Bages es van reunir aquest dimarts a la sala cultural Cal Gallifa de Sant Joan de Vilatorrada, en la segona trobada de cooperatives escolars del programa cultural Emprenedoria a l'Escola. El projecte, que dura tot el curs i s'adreça a nens i nenes de 5è i 6è de primària, es basa en la realització d'un treball real, la creació, organització, gestió i tancament d'una cooperativa de fabricació de productes artesans, la venda en una fira o mercat de la població i la sol·licitud, si cal, d'un microcrèdit. Tot plegat per fomentar l'emprenedoria amb la participació d'una quinzena de centres del Bages. Escoles que han estat treballant en aquest projecte han creat unes cooperatives en els seus grups classe i avui és el dia que fan la presentació pública, es troben amb la resta de cooperatives de les escoles de la comarca, presenten els seus productes, el que han estat treballant i el que és més interessant, doncs, poden veure la resta de productes de les cooperatives de les altres escoles i fer aportacions. L'aprenentatge principalment d'avui serà aquest aprenentatge col·laboratiu, comparatiu dels uns amb els altres, que podran opinar, podran aportar, doncs, propostes de millores i mancances de cadascun dels seus projectes d'emprenedoria. Durant la trobada, els alumnes van exposar els productes que han creat al llarg del curs. Els diversos alumnes es van dividir en grups i van jugar a través de diferents dinàmiques i els altres van conèixer les propostes de les altres escoles. Durant la jornada, cada grup, cada cooperativa es dividirà en dos subgrups. En una primera part, uns estaran aquí a fora Cal Gallifa fent unes dinàmiques de joc cooperatiu i la resta estaran a dintre de l'edifici, presentant i coneixent la resta de productes de les cooperatives de les altres escoles de la comarca i faran aquest coneixement, aquest apropament al producte, explicaran el que han confeccionat, com ho han fet i en tot cas llavors tindran cada cooperativa tindrà l'oportunitat d'opinar i fer propostes de millora als seus companys que seran el que enriquiran, diguéssim, el projecte que han treballat a les escoles. Es tracta de la segona edició d'aquesta jornada. Després de l'èxit de convocatòria en la primera edició, un total de 19 cooperatives de 13 escoles del Bages han participat enguany en aquest projecte. Un programa en què els alumnes treballen des de l'inici del curs per crear diversos productes que s'acabaran venent en els mercats municipals dels pobles corresponents. Un projecte que vol promoure l'emprenedoria entre els alumnes de primària.